contra la repressió, fruit del conflicte polític que és el Pla Taufec, que des de més de 20 anys el tenim a Esplugues instal·lat. El 27, 28 i 29 d'octubre els Mossos d'Esquadra ens porten a judici per a una manifestació en la qual van carregar contra nens i nenes i una multitud de gent disfressada de pallasso. Mai hem fet mal a ningú, mai hem trencat res. La nostra acció es diu desobediència civil no violenta i avui també ho estem reivindicant. Exigim als responsables polítics dels Mossos d'Esquadra que retirin tots els càrrecs en contra nostra. 9 persones de nosaltres ens demanen 27 anys de presó per cap més de 3, entre 2 i 5, i això ens pot comportar un risc real d'anar a presó. Estoy seguro que se equivoca es el Ayuntamiento de Esplugas. Ayuntamiento de Esplugas, gobernado por muchos, pero especialmente por el PSC, me parece que lo está haciendo mal. Porque no ha hecho ni un solo paso por arreglar nada, al revés, ha hecho todo lo que puede por empeorarlo. En la situación en que están ellos, que yo creo que están buscando ya trabajo en entidades bancarias. Están echando los currículos. Busquem a la manifestació aquest dissabte 20 d'octubre a les 5 de la tarda a l'Ajuntament de Esplugues i concentració els 3 dies de judici, 27, 28 i 29 d'octubre a les 9 del matí, a les portes de la Ciutat de la Justícia. Us esperem a tots i totes, amb la desobediència per davant.